Bon dia a tothom! Som la classe dels científics de tercer A de l'Escola Eulàlia Bota. Aquest curs hem estudiat moltes coses relacionades amb la ciència i ens hem fet moltes preguntes, però encara no les hem respostes totes. Ara us parlarem d'una cosa que ens va interessar molt. Els arbres del nostre pati. Bé, tot va començar un dia que vam anar al pati nou, a observar-los i a fer-nos preguntes que apuntàvem a la nostra llibreta de camp. Moltes d'aquestes preguntes tenen a veure amb els arbres del nostre pati. Quants anys tenen, quin tipus d'arbres són, per què serveix la raïna, per què utilitzen l'aigua i la llum per créixer, perquè les fulles són verdes. Així doncs, vam decidir fer una radiografia dels nostres arbres i investigar moltes d'aquestes preguntes. En grups vam fer una maqueta de com ens imaginàvem que era l'arbre per dins. Vam fer servir material reciclat. Un cop fetes les maquetes, les vam presentar als nostres companys. Alguns van fer hipòtesis molt interessants. Alguns pensàvem que l'arbre tenia estómac i una mena de capsetes que separaven l'aliment de les coses dolentes. Altres pensaven que l'arbre tenia uns tubs que transportaven l'aliment i l'aigua des del terra. Després de posar en comú les nostres hipòtesis, vam decidir quins experiments podríem fer per comprovar-les. Identificar els arbres del pati va ser fàcil. Amb ajut d'una guia de camp vam descobrir que teníem 4 cedres i un xiprer. Però descobrir altres coses ja era més difícil, perquè no podíem arrencar els arbres. Així doncs, vam decidir fer els nostres experiments amb plantes més petites. Vam anar a l'hort i vam arrencar unes quantes males herbes i accidentalment també algunes passoleres. Vam observar, comparar i mesurar diferents males herbes. I vam treure la conclusió que en el fons totes s'assemblen. Vam transplantar algunes plantes i els hi vam treure les arrels i vam veure que algunes es morien. Unes altres els hi vam treure les fulles i també es morien. Un altre dia vam transplantar unes pebroteres en testos i vam començar a cuidar-les a classe. Les regàvem i les mesuràvem quan tocava. Mesuràvem el pes del test, l'alçada de la planta i el nombre de fulles. Per vacances ens les vam endur a casa. No totes vam sobreviure. Aquesta, per exemple, va créixer bé. I ens vam adonar que la majoria de les plantes creixien per alçada i fabricaven fulles noves. Però d'on treien el que serveix per fabricar fulles noves? De la terra? De l'aigua? Per ajudar-nos a aclarir alguns dubtes, vam anar a fer un taller i una visita al Museu Blau. Vam pensar que allà podríem respondre moltes de les nostres preguntes. Vam fer un taller en el que, entre moltes coses, vam descobrir com saber l'edat dels arbres. I amb gran alegria vam poder fer una visita amb la que vam poder confirmar alguns dubtes. Que els arbres tenen uns tubs que pugen des de les arrels fins les fulles a l'aigua i als nutrients, al xilema, i uns que baixen l'aliment que les plantes fabriquen a les fulles, el floema. Les plantes fan la fotosíntesi gràcies a l'aigua, el diòxid de carboni i la llum del sol. Tot i que ja sabíem com saber l'edat dels arbres, vam decidir contactar amb un científic expert en el creixement dels arbres i les plantes, Jordi Martínez Vilalta, que pocs dies després d'entrevistar-lo per correu va venir a l'escola. El motiu de fer-lo venir a l'escola era per saber quants anys tenien els arbres del pati nou. I amb l'ajuda d'un estris la barrina vam anar al pati nou i vam treure unes mostres dels arbres d'un dels xiprers i el cedre. Aquesta és una de les mostres. Després vam anar a l'aula de ciències, on vam mirar amb la lupa binocular a les mostres i vam poder veure alguns dels tubs.
Alguns no els van poder identificar, però d'altres, com els tubs laïnífers, els vam poder saber. La laïna serveix per, quan tallen l'arbre o li fan una ferida, surt, fa un tap i protegeix l'arbre de possibles infeccions. Un bon dia vam anar a l'aula de ciències. Ja que els tubs ens tenien molt encuriosits, vam fer un experiment amb aigua, colorant i api. Vam fer diferents dissolucions d'aigua amb colorant, amb els colors verd, groc, blau i vermell. Vam posar-hi un api a cada pot. El dia següent, els apis havien agafat el color del colorant. El color del colorant també havia arribat a les fulles. Tallant els apis vam poder veure alguns dels tubs amb el color del colorant. A l'experiment dels apis ens va fer plantejar una nova pregunta. Què passa amb l'aigua que arriba fins les fulles? Per comprovar-ho, vam fer servir algunes de les nostres pebroteres, les vam tapar amb bosses de plàstic i les vam deixar una estona a ple sol. Poc més tard, les bosses per dins estaven plenes d'aigua i havíem descobert que les fulles treuen l'aigua en forma de vapor que normalment no veiem perquè és un gas. Ara ens tocava veure què passava amb la llum. Per veure l'efecte de la llum a les plantes, vam anar a fer un experiment a l'hort. Vam tapar diferents fulles amb diferents tipus de paper. Uns dies després, vam veure que les que estaven tapades amb paper de plata estaven més grogues que verdes, que no com eren abans. També vam fer un altre experiment de deixar algunes pebroteres sense llum. Uns dies més tard vam veure que estaven mortes perquè no van fer la fotosíntesi. Encara que ens quedava aquesta pregunta, per què les fulles són verdes? I vam fer un petit experiment amb espinacs i amb fulles de les nostres pebroteres, les van triturar en triturades i les van posar en un bol amb alcohol. També li van posar un paper de filtre de manera que el líquid pugés per al paper. Passades unes hores vam veure que no només pujava el color verd que ja ens ho esperàvem, sinó que també el groc. Quina sorpresa! Vam decidir-ho fer-ho amb fulles d'altres colors i per sorpresa nostra vam veure que encara que no es veiés el color verd, les fulles tenien amagat el color verd dintre de la fulla. Mireu quins colors més bonics! El pigment verd que fa que les fulles siguin verdes es diu clorofil·la. Un cop fet els nostres experiments, vam decidir tornar a construir les nostres maquetes, tenint en compte tota la informació que havíem après, i vam posar en comú altre cop la feina feta. Abans, les nostres maquetes no s'assemblaven tant, i ara s'assemblen molt. Hem après que dins dels arbres hi ha uns tubs que pugen els nutrients i l'aigua que agafen els nutrients i l'aigua des de les arrels fins a les fulles, que aquells tubs es diuen xilema. Les fulles fan la fotosíntesi, que es fa, com bé ja han dit, amb l'aigua, els nutrients, el diòxid de carboni i la llum. La fotosíntesi crea l'aliment de l'arbre, que baixa pel floema i el reparteix per tot l'arbre. El més important que hem après és que les plantes no agafen l'aliment del terra, sinó el fabrica la pròpia planta. Estem molt contents de les nostres descobertes. Encara ens queden moltes preguntes per fer-nos i per respondre. Moltes gràcies per la vostra atenció. Thank you.